Bon dia, comencem el pleno extraordinari i primer punt i únic punt, aprovació de la versió preliminar del Plan General Estructural de l'ANCIA. La proposta va ser dictaminada de manera favorable amb el vot a favor del grup popular i les abstencions del grup Ciudadanos, l'abstenció del grup PSOE i l'abstenció del grup Compromís. En la seva part dispositiva es proposa el ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, declarar la compatibilitat de tots els actes i tràmits realitzats fins a aquest moment respecte del procediment de tramitació del Pla General Estructural de la Nucía per tractar-se de la tramitació ambiental realitzada a l'empart de lo previst en la llei 21-2013 que resulta igualment aplicable abans ja. Segon, sotmetre la versió preliminar general estructural que inclou estudi ambiental i territorial estratègic i la resta de documents exigibles per la normativa aplicable a participació pública i consultes conforme disposa l'article 53 de la llei 5-2014 de la Generalitat per un període de 45 dies hàbils. A tals efectes es publicaran els corresponents anuncis d'informació pública en el Diari Oficial de la Comunitat Valenciana, en el Taulell de Dictes Municipal i en un diari no oficial d'ampla difusió en la localitat. Així mateix, realitzar consultes a les empreses subministradores d'aigua, energia elèctrica, gas, telefonia i telecomunicacions per a que emeten informes sobre les necessitats i condicions tècniques mínimes i imprescindibles dels projectes, obres i instal·lacions que hagin d'executar-se amb càrrec a l'actuació urbanística. Tercer, suspendre l'atorgament de llicències de parcel·lació de terrenys, edificació, demolició i, en general, qualsevol tipus d'intervenció urbanística en les zones d'ordenació urbanística següents. Sòl no urbanitzable comú, clau NUC, en plànol de qualificació. Sòl no urbanitzable de protecció de conques, NUPC, en plànol de qualificació. Tercer, sòl no urbanitzable de protecció agrícola, clau NUA, en plànol de qualificació del Pla General de la Nucía, resultant incompatibles amb la nova ordenació prevista en el Pla General Estructural. Si ara procedeix que justifique la proposta i crec que hi ha una justificació. En la proposta, memòria de sostenibilitat econòmica, en la pàgina 33, en el punt 2, dice obtenció de parcel·les evolutives donde se materialitzarà el aprovechamiento urbanístico a l'administració. En este supuesto, el ayuntamiento no tiene parcel·les de este tipo. Debería decir, el artículo 2, el punto 2, obtenció de parcel·les evolutives donde se materialitzarà el aprovechamiento urbanístico correspondiente a l'administració. Estipulado en el artículo 77 de la ley. Esta modificació que vol passar antes de començar el plenari. ¿Vale? Sí. I vol dir què? El teniu? Sí, sí. Vale. A la Nucía n'hi ha un pla general d'ordenació urbana de l'any 1987 fet pel seu partit socialista, i és clar que necessita una revisió. En la versió preliminar del pla general estructural que proposen, observem que pràcticament tot el terme s'urbanitzaria. Segons diu textualment el projecte presentat al seu article número 12, en síntesi, el nou model territorial supone l'actualització a la Llei 5-2014 del 25 de juliol de la Generalitat de Ordenació del Territori Urbanisme i Paisatge de la Comunitat Valenciana. Diari Oficial de la Comunitat Valenciana, número 7.329, del 31 de juliol de 2014. Destacando el considerable esfuerzo realizado de revisión a la baja del crecimiento planteado para el municipio, atendiendo la necesidad de limitar el crecimiento y a la realidad económica actual. Desde el Partit Socialista, veient i veient ben clar que la versió preliminar del Pla General de la Nació Urbana no reflexa la realitat econòmica actual, no s'ajusta al creixement real, no s'acompleix l'estratègia territorial de la Comunitat Valenciana i no s'adequa a la necessitat del port. Per tant, queda clar que és un pla irreal. El que pretén és créixer i créixer sense pensar en com estem els veïns de la Nucía. Aquest pla no és un altre degut a la seva obsessió per obtindre, siga com siga, l'homologació del Pla General de l'Ordenació Urbana i dels interessos creats per promotors amb embals i per multes, gastats i impossible de fer-se realitat. Té molts interessos creats i tot indica que és una fugida cap endavant. Nosaltres volem la revisió i un creixement sostenible per pobles.
una revisió a la baixa del Pla General d'Ordenació Urbana, ajustar i limitar el creixement, gestionar comptant a la participació dels veïns i sobretot de tots els partits que conformen la corporació. Nosaltres tenim clar que quan vostè no sigui alcalde, l'únic que es deixarà és un poble arruïnat. Es tocarà gestionar la ruïna. No podem estar més en desacord, per tant, votarem en contra. Des de Compromís, continuem sorpresos de veure que pretenen mantindre la planificació urbanística tan megalòmana i ruïnosa que porten endavant des de fa tants anys. No se n'adonen que la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori i la Direcció General d'Ordenació del Territori, Urbanisme i Paisatge, sorgides del Pacte del Botànic, no consentiran ni aprovaran cap planificació urbanística basada en macropais, com es venien fent anys enrere amb els governs del Partit Popular. I clar, demanen que els pronunciï el secretari amb un informe sobre el tema, no saber si demanat a correcuita per a convocar este plenari, perquè declara la compatibilitat dels actes realitzats a l'empart d'allò previst en la llei a tal efecte i sotmetre a exposició pública la versió preliminar d'este pla general estructural, sense fer cap modificació dels plans parcials, que per ara, sense posar cap rajola, només que són una ruïna per al poble, on el deute puja any a any sense que vostès, senyories del PP, facin res. Ens van dir a la comissió informativa que això comporta uns terminis i que ho fan així seguint directius de la conselleria, sense donar més explicacions més precises i clares. Des de Compromís, el que sospitem és que ho aproven ara perquè es publica de seguida al Diari Oficial de la Generalitat Valenciana i que el període d'exposició pública de 45 dies coincidisca amb la segona quinzena de juliol i tot el mes d'agost, en què la gent està majoritàriament de vacances i així rebre les mínimes o cap reclamació. És un pla que ni ens han anat explicant en detalls conforme l'han anat fent, ni molt menys l'han consensuat amb els grups polítics de la corporació, i que tampoc ens creiem. No podem avalar la política urbanística ruïnosa i suïcida, com ja he dit abans. Per tant, no podem votar a favor d'este pla, ja que estaríem avalant les seues polítiques que són totalment contràries a les nostres. I els demano un favor, comencen a arreglar-ho tot, ja que continuen en la seva eixida cap endavant i la pròxima legislatura, quan vostè no sigui alcalde i estiguen altres persones i altres partits governant, deixaran molta feina per a fer i el poble de la Nucía no es mereix estar abocat a la ruïna com l'estan abocat. I votarem en contra. Bueno, fa dos mesos es va aprovar en este plenari la reducció del número de plens ordinaris a la meitat, motivat per datos de l'INE que reflectien un evident descens de la població. Ara, en un informe d'una fecha molt més posterior a la publicació d'aquests datos per part de l'INE i d'aquestes previsions, en la fulla 13 de la memòria de sostenibilitat econòmica d'aquest abans, ens diuen que la població de la Nucía està creixent i va creixent en els propers 15 anys en 20.000 persones, el que justificaria aquesta nova planificació. Pues, o l'excusa per reduir els plenaris o aquest informe estan enganyats, però una cosa i el contrari no poden ser veritat dels dos. Però a partir d'aquesta poca fiabilitat d'aquestes afirmacions ja seria suficient motiu per estar en contra d'aquesta nova versió de preliminar del Pla General, basada en una rentabilitat econòmica i en una realitat de les que ojalà ens enganyem, un increment incert i real de la població. Però vostès continuen en el seu empeny d'organitzar-lo tot i en la construcció de quasi 5.200 viviendes. No han reduït pràcticament res sobre les seves pretensions urbanitzadores respecte a la versió anterior i continuen obsessionats en treure endavant els tres macroplans encara que siga per la porta de darrere camuflant-los en el nou pla general, intentant deixar de salvar els mobles per tots els compromisos adquirits i que no saben com resoldre. Proposen, entre altres coses, pues, regularitzar situacions enquistades com en fórmules legals periòdiques, com pot ser l'assimilació d'un pla parcial sense desarrollar des de fa més de 20 anys que el sector separat físicament i en un plantejament urbanístic totalment diferent. En l'aspecte de protecció, tal i com ho ha comentat el regidor, pues, esperarem a un nou avanç on vingui més detallat els aspectes que protegeixen i les infraestructures que protegeixen. Però també es donen incomprensies tal com es pot comprovar en la fulla 32 de la versió preliminar,
al parlar del risc d'inundació indica, d'acord amb la documentació de Patrick Cova, que aquests riscs es concentren en dos sectors dins del terme municipal. Uno d'ells diu literalment dentro del pla de la Serreta a l'altura del polideportiu. Però vostès continuen empenyats i empenyant-se en gastar diners just ahí. Al marge d'aquestes consideracions més o menys tècniques, pues no tenen falta algo que considerem importantíssim per al plantejament i futur desenvolupament del nostre poble, i és la participació. Vostès no han comptat amb ningú, ni en els ciutadans, ni les reunions informatives de cada pas que dona, com es fa en la majoria dels municipis en l'actualitat, ni tan siquiera l'oposició, que han rebut aquesta informació fa escassament una setmana i en la que no han mantingut ni tan siquiera una sola reunió per debatir o mostrar altres opinions que podrien ser valioses per a tots. Estos són uns dels molts documents que podrien donar per a no poder aprovar aquesta proposta. Hem patit una política urbanística expansiva basada en les preses per construir instal·lacions més o menys necessàries sobre terrenys dels que no disposem i ens vam obligats a aconseguir mitjans urbanístics que normalment no tenen res tocats. Ara pretenen, en aquesta nova versió preliminar, tornar a insistir en coses que inclús el Tribunal Suprem els ha dit que no. I aquests despropòsits ens fan impossible apoyar aquesta versió preliminar, que l'únic que fa és confirmar la seva intenció de continuar amb la mateixa política basada en castells i en l'aire i que el test demostrarà que és impossible desenvolupar. Sentim-ho molt perquè pensem que un nou pla general és necessari i urgent, però així no podem aprovar-lo. Un altre vol ser una comunitat. Molt bé, senyor Àngel. Bueno, crec que el document que tu m'ha dit no l'ha mirat. Però bueno, cada un té la seva opinió, la seva postura i respectar-la. La proposta de subliminar el pla general estructural modifica les versions anteriores per adaptar-se a l'altur i els criteris d'estratègia territorial, aquests últims ara obligatoris. Destacaria com a característica principal la proposta que tenim avui en pleno, el possible esforç que ha supost la revisió a la baja del creixement planteat per al municipi i anteriors documents del pla general, el que supone que la Nucía s'alinea amb les actuals tendències de l'urbanisme sostenible, cuyo objetivo principal és la millora de la qualitat de vida dels ciutadans. En primer lloc, fija la población horizonte en 30.000 habitantes, de acuerdo con los criterios de cumplimiento de la estrategia territorial de la Comunidad Valenciana. Y en función de esto, plantea un consumo de suelo más moderado para albergar a esta población. Dado que el Plan General del 88, el desarrollo residencial prácticamente se ha consolidado por la edificación y que en los últimos años se han tramitado recalificaciones de suelos residenciales, de las cuales actualmente, con los documentos de planeamiento aprobados, solo queda el sector La Serreta, que ha de considerar las siguientes premisas respecto al modelo territorial. Permite crear una oferta de suelo terciario, sobre todo en el entorno de las áreas residenciales ya consolidadas para garantizar el funcionamiento adecuado de la ciudad. Permite y define una futura ampliación del casco urbano en la zona adecuada para el ensanche del mismo, en el planeta. Permite y define un futuro desarrollo limitado en la zona del Coque, para cerrar adecuadamente el borde oeste de la zona de panorama, en un sector que previene del Plan General de 1988, no del 87, del 88. Modifica la organización pormenorizada vigente en el sector La Serreta, eliminando parte de las zonas de vino y familiar para distribuir la edificabilidad en las zonas de bloque o de bloques. En estas zonas han sido modificadas y calificadas de dominio público de parque, para asegurar la permeabilidad de los suelos protegidos del entorno. Permite un crecimiento del suelo terciario orientado a actividades turísticas e incluso asistenciales en la zona de Algar, en el futuro eje viario principal con la ampliación de la carretera CV-760. Crea un itinerario alternativo a la carretera básica autonómica CV-70. A destacar, en estos sectores a desarrollar son los que van a permitir que la Lucía siga siendo un municipio donde la proporción de dotación y servicios públicos por habitante es muy superior, sin duda, al estándar legal y a la media de municipios de nuestro entorno más inmediato. A través del mantenimiento de estas actuaciones, se materializa la apuesta dedicada de este equipo de gobierno municipal por la calidad de vida de nuestros ciudadanos y por ofrecer complementos, equipamientos públicos al servicio de todos ellos. La oferta de suelo que genera los sectores La Serreta, El Algar, Planet y El Copet, en fase aún sin desarrollar, y el suelo vacante y urbanizado agota por completo la oferta de suelo necesaria para el horizonte de esta revisión del plan general. En lo que se refiere al suelo residencial y terciario,
se hace un esfuerzo para tratar con especial cuidado áreas bien conservadas como es el casco histórico y el resto del patrimonio, y en el que establece una proporción adecuada para garantizar el mantenimiento de su carácter de espacio de identidad del municipio. Se tiene un especial cuidado en el tratamiento del suelo no urbanizable, donde aumenta el grado de protección en aquellos parajes que presentan valores agrícolas, ambientales, paisajísticos, y garantiza su exclusión definitiva de futuros desarrollos que alteren su carácter de espacio natural, incluido cauces y vías pecuarias. Se plantean nuevos espacios de parque público reprimaria, no solo para garantizar el cumplimiento de los estándares urbanísticos legalmente exigibles, sino con el criterio de cercanía al usuario. Finalmente, la versión preliminar del plan general que presentamos hoy tiene una completa regulación del suelo no urbanizable, tanto protegido como común, que pretende resaltar la función que le es propia, la protección del paisaje y del entorno, y por lo tanto, la limitación de aquellas actividades que se pueden implantar en el mismo, reduciéndolas a las mínimas indispensables que resulten compatibles con los valores de protección del mismo. Respecto a las versiones anteriores del plan, las modificaciones más importantes son las siguientes. Se detallan protecciones de los suelos de acuerdo con la LOTUC y la Estrategia Territorial de la Comunidad Valenciana, incluidas en la zona agrícola, forestal, cauces y vías pecuarias. Se limitan los crecimientos de población a un máximo de 30.000 habitantes y, por tanto, se reducen las viviendas previstas. Se modifica la ordenación urbanizada vigente en el sector La Serreta, eliminando parte de la zona de vivienda unifamiliar para destruir la edificabilidad en las zonas de bloques. Se reducen los espacios del sector agrar, donde el suelo residencial es el 30% de la edificabilidad, y el resto terciario, donde predominan los usos para actividades turísticas. El resto de sectores son Planet, que reduce superficie, y el Copet. Desaparece el sector Falla Poní y el sector PP2 La Favara. A destacar también que presentamos hoy aquellos documentos que hoy exige la normativa que resulta de aplicación, tales como el estudio de tráfico, de movilidad y transporte, potencial de la vivienda, de sus actividades económicas, acústico, de inundabilidad, disposición de recursos hídricos, de evaluación socioeconómica, de patrimonio cultural, de eficiencia de eficacia de la natura y, en general, todos los que sean exigibles para la aplicación de la normativa sectorial. Esto es la feina de meteta, por lo tanto no puedo estudiar el documento. Per tant, la postposició deixa molt bé desitjar. Simplement agrair a l'equip de govern que ens hagin fet una explicació, vull dir, una explicació més o menys coherent del pla que no se'ns va fer la comissió. Ho agraeix. No, i simplement dir-li a Miguel Ángel que tampoc el deia, que no hem estudiat el document, quan el de la professa rectificat ha sigut perquè li vam indicar a nosaltres. Trobarem una part, trobareix, però sincerament, la vostra intervenció, el que deu entendre és que no deixa el document integralment. És a dir, es partiu a nosaltres amb desproporcionalitat, que és més del mateix, i sincerament s'ha de reduir molt el creixement de vivendes, l'estàndard de creixement poblacional, conforme els criteris que marca la Generalitat. No, és el que té el que ho veia. Nosaltres estem aplicant, estem a corrent. Molt bé, passem a la votació. Vots en contra. Vots a favor. Només res més, sinó res dies, els altres i segons. Gracias.